realment, ahir vam veure les d'intenció de vot, efectivament, i es dirimeix qui pot ser àrbit. Una mica la cosa està entre vosaltres i el PP, realment. I el Partit Popular. Jo crec que això s'anirà ajustant a les 5 setmanes, però el que és evident és que aquí ens hi juguem qui és l'àrbitre de la situació. Si continuem des d'una perspectiva social d'aquest país ha de consolidar un estat del benestar, que encara no el tenim, per molt que ens sembli, i continuem defensant uns certs interessos, els interessos de Catalunya. Jo crec que està en joc això. I una idea de cohesió civil, perquè crec que el Partit Popular està jugant en foc amb els temes d'immigració. Vas néixer a Ripoll, l'any 66. Sí. Filosofia i lletres i ciències polítiques a l'Autònoma. Sí. Com anaves a l'Autònoma cada dia? Bé, jo vivia a Sant Cugat el primer any, vam posar un pis titulat, però després vam anar a un pis d'estudiants a Barcelona i agafava la Renfe. Renfe fins a Cerdanyola i Cerdanyola fins a l'Autònoma, i els dilluns agafava el tren de Ripoll fins a Barcelona. Sí, senyor. És a dir, el sol fet de marxar ben a prop que estaves, però esclar, és un canvi pels estudiants. A mi ja no vaig tornar, ja de fet vaig viure sempre a Barcelona, tornava a casa de tant en tant, però jo em frustrava molt quan els de Barcelona em deien quina sort, viure en un pis d'estudiants. Jo he marxat de casa a contracor, jo estava molt bé a casa meva. Jo vinc d'una família que el meu pare era del Partit Socialista, un catalanisme difús, però gent d'esquerres. El meu pare era fundador de comissions obreres del meu poble. L'avi també... El meu avi era militant d'Esquerra Republicana, sí. Ho era, i va estar al front. Va estar al front a la Serra de Pàndols, a la Batalla de l'Ebre. Va estar uns quants anys amagat, va tenir la sort que en el seu poble, Can Davano, que és un poble que està al costat de Ripoll, doncs allà es va respectar tothom. Abans de la guerra, hi ha una anècdota molt dura de quan el Cojo de Màlaga va arribar al poble i va demanar que li donguessin tots els burgesos i els clergues, i algú del poble va sortir i va dir, un senyor que jo vaig arribar a conèixer, molt petitó, va dir, què et penses que no hem fet neteja nosaltres? No n'hem deixat ni un. Ni un, no en queda. Es van respectar tothom. I el vas conèixer, l'avi? Sí, vam militar junts. Vam poder militar junts, sí. I t'ho hauria d'explicar coses insòlites. Sí, va viure alguna cova una temporada, el meu pare pujant a menjar a la gent amagada a la cova de petit, per aquelles muntanyes de nit. És una història. No som conscients del que ha passat a aquest país. No. És a dir, jo soc d'una generació que a casa et deien una guerra, el tararí la guerra. També m'ho han dit això, Si tornés a venir una guerra, tu menjaries tot. Però llavors, quan et fas gran i t'interesses per la guerra mundial o la civil, el que van passar... És molt dur. I la postguerra... Ma mare va passar molta gana. Jo sempre estic traumatitzat encara per la gana que passava ma mare. Ma mare, durant molts anys, ho explico sempre, va tenir un rebost de resistència, que era el meu quarto de jocs, on jugava allò de petit, que tenia un càlcul i una llibreta que li permetia resistir 4 mesos. No. La dona va passar tanta fam. Home, l'estilogràfica. Està aquí. On és? Això és bàsic, Sí, jo ja sé que m'escriurà. Perquè ha sortit un article que parla de la moda dels líders polítics, i tu dius, mira, escolta'm, és molt bàsic, però... Jo he d'escriure amb estilogràfica. Quan vaig anar a Madrid la vaig deixar perquè m'explotava la càrrega a vegades a l'avió. Sí, com l'Obregón, però allà el pit de silicona, a mi l'estilogràfica és una mica diferent, I de fet, va ser una llegenda urbana, el de l'Obregón, no ho sabrem mai, no? Però això no era una llegenda urbana. Empatava la pressió, esclar. Sí, a vegades s'expandeix tot. Sí, empatava, i després vaig deixar d'escriure i vaig passar-me, al bolígraf. És un regal de la família, molt maco. Casat i amb 2 fills. Sí. Quina edat tenen? 14 i 10. 14 i 10. Sí. Ja estan, ja hi són aquí, Estan molt divertits, ara. I què, has tingut temps o no? Perquè els líders polítics... Intento tenir temps, no tot el que voldria, i tens la sensació a vegades que els teus fills se t'escapen, no? Que un dia t'emportes el nen a comprar unes sabatilles de bàsquet i dic, un 43 pel nen, diu, pare, 47. Vale, d'acord, ho accepto, fa temps que no estic amb tu, no? I què, i són d'esquerra o què? No, a casa intento... Jo faig una cosa que a vegades els veïns em miren estrany. A casa no es parla molt poc de política. Si pregunten ells, parlem. I curiosament els dos m'han sorprès, els agrada molt la història, estan molt al cas, el gran s'interessa molt per l'economia, però la política es queda sempre al llindar de casa, si puc. És a dir, jo quan arribo a casa parlo al mòbil. I per què? Amb ells no? Perquè crec que ells han de descobrir-ho sols. De descobrir-ho sols? No, jo sempre he tingut molta basarda, conec alguna experiència de gent que ha portat els fills a les manifestacions, els fills no venen a les manifestacions, si volen venir, venen, però mai no he apretat, no?
he vist casos de reacció i de rebot. I jo no voldria un rebot a casa, senzillament, en tot cas que ho decideixin ells. S'han de rebotar, que ho decideixin ells. Que se tornessin espanyolistes, allò. Però que no sigui culpa meva, a veure si m'explico, no? És a dir, si ho decideixen, que ho decideixin ells, i ja ens barallarem. I Polònia. Quan et veus de Polònia, quina reacció té? Ho hem preguntat a tothom. No, jo ho faig amb els meus fills, ens ho mirem junts, que és l'única manera de somriure. Jo accepto molt la sàtira. Jo tinc una actitud d'acceptar sempre la sàtira, l'humor. He tingut la sort a la vida que el meu entorn de companys de partit, de la gent que treballa amb mi, és molt crític amb mi, és molt dur amb mi, jo no m'agraden els aduladors, és una cosa que no he suportat mai, i això et fa ser millor. I per tant, Polònia, jo crec que saben tocar el nervi de la política catalana, no en vais venen de política, saben on han de picar, i a vegades fa mal, és lògic. Et fa mal a tu? A vegades fa mal perquè... Per què? Perquè el personatge és molt... No, jo em reconec que sóc una persona vehement i que he de comptar molt fins a 5, fins a 25, fins a 50, a vegades fins a 100. M'hi reconec. Però em reconec amb el personatge. Hi ha gent que diu, no ets sembles a tu. No, jo veig coses i Polònia... Una caricatura, esclar. I Polònia acaba generant una cosa que hi ha moments que no saps si tu t'imites a tu o el de Polònia. Hi ha moments que jo mateix, ja no sé, perquè jo dic espectacular, però potser sí que dic espectacular. I ja comences, hi ha un moment que dubtes, Et fa dubtar. No has comprat bons? No, perquè jo ho explico clarament. Jo tinc un raconet, que normalment va entre els 8 i els 12.000 euros, que és el que tinc, pago hipoteca, i aquest és el meu raconet per contingències. I no em penso gastar aquest raconet en bons, perquè després em quedaré allò... Sí, hi ha una necessitat, un any immobilitzat. Efectivament. Hi ha hagut una falta de comunicació gran, de les coses que s'han fet. Jo explico per què, i dic. A vegades un govern té tendència, quan hi ha alternança democràtica, a fer el contrari de l'altre. I he passat a dos extrems. A l'època Pujol era tot propaganda, eren els reis de la propaganda. Jo sóc usuari de l'eix transversal. L'eix transversal es va inaugurar 17 vegades. Cada quilòmetre inauguraven. És un eix que es va fer... No és veritat. I asseguro que és veritat. Jo vaig fer un article, que em haguessin hagut de donar el Pulitzer, que es deia l'eix del mal. I deia, l'eix del mal no és Saddam Hussein, és l'eix transversal. Perquè va haver-hi molts accidents, és un lloc de sinistralitat terrible, perquè va haver-hi un moment que s'ha de dir, el ditxós tripartit ho va arreglar, perquè hi havia 3 carrils i tu sabies que era el teu i el de l'altre, però el del mig estava en disputa. I hi havia un moment que era discontinu en els 3 carrils. Va haver-hi molts morts al l'eix transversal. El Carot, relacions amb el Carot. Miri, jo al Carot li reconec sempre un sentit de l'humor i ironia i per tant s'hi pot estar i es pot conviure. I com diu el Joan Fuster, i el senyor Carot Rovira el parafraseja molt, la ironia necessita còmplices, si no, malament. Ara, jo crec que cadascú té el seu espai i hi ha una necessitat d'un relleure generacional que hem plantejat nosaltres. Ho has passat malament? Evidentment, no és agradable aquesta situació. La conversa en la que li vas dir que no aniré a les llistes? No va ser fàcil. No va ser fàcil. Ser emprenyador, Sí, sempre són situacions difícils. Si estàs en política has d'assumir que hi ha moments difícils. Tan difícil com a molta gent, és que l'aspiració a anar a llistes en un partit és de molta gent. Ja. Hi ha molta gent que fa anys que espera i no hi ha pogut anar mai, allò que és sortir. Delicat és que hi hagi moments que siguis com el dolent de la pel·lícula. Però això és la responsabilitat. Malament, el que no vol quedar mai malament. No, que no faci política. De fet, que no faci res, Certament. Pilar Rahola diu que ets el rei sol d'Esquerra Republicana, com el rei sol que deia l'État, suis-moi, el partit ets tu, i només tu. Jo soc republicà, per tant, és difícil que sigui el rei sol, però és igual, escolti. Jo no puc dir res de Pilar Rahola, era un exmilitant d'Esquerra Republicana, que va decidir un dia fer un camí amb això del Partit per la Independència, amb el senyor Colom, i ara està a l'entorn de Convergència i Unió, res a dir-hi, molt legítim, i per tant cadascú ha de fer el seu camí. I somia amb la Porta i Carretera o no? Jo somio molt, i són dels que me'n recordo. Sí? I tinc somnis al·lucinants, però no hi somio. Li preocupen? A mi em preocupa sempre quan tens una situació de decisió, que algú que estava amb tu deixa de treballar amb tu, és que alguna cosa no hem fet bé, això és evident. Però, escolti, jo sempre dic que el que no té solució no pot ser mai un problema. I, per tant, si aquests senyors han decidit molt legítimament presentar-se, jo ho he de respectar. Catalunya hauria de tenir exèrcit si fóssim independents demà? Estem formant part de la Unió Europea, som en un espai de llibertat, evidentment la seguretat dels ciutadans és molt important, jo sempre dic que la seguretat ciutadana és un criteri d'esquerres, no de dretes. La dreta se la pot pagar, la seguretat, l'esquerra no. La majoria de la gent, necessitem una bona policia, sabem que pot haver-hi contingències dels nous temps, però no crec... Però haurien de ser de l'OTAN. Efectivament. Però llavors algun soldat hem d'enviar o no? Bueno, si hi ha voluntaris a Catalunya, per què no? O podem compartir l'exèrcit amb Espanya, jo no tinc cap inconvenient.
Jo sempre dic que quan Catalunya sigui independent serem aliats d'Espanya. S'haurà acabat el No només problema. això, ha dit que es pot estimar Espanya i està per la independència, És que últimament. jo crec que és un exemple de que a aquest país hi ha molta gent... Però això no s'ho creu ni vostè, Perdoni, jo en conec uns quants, que s'estimen Espanya i que volen ser que van amb independents. la selecció espanyola, amb la Roja, sí. que parlen castellà Això habitualment sí. a casa seva, que els referents sentimentals i emotius d'Espanya són els seus, perquè, escolti, jo fa poc vaig estar a Madrid i els hi dèiem, gent que m'estava escoltant de Madrid, dic, miri, hi ha coses que ens uneixen Catalunya i Espanya, hi ha coses que ens separen. Què ens uneix? La llengua. Hi ha una llengua compartida i una cultura compartida, hi ha família compartida, tenim família aquí, tenim família allà, tenim una història, amb desencontres, però hi ha una història compartida, formem part del sud d'Europa, però hi ha coses que malauradament ens separen i que jo dubto que s'arreglin. Ens separa l'espoli fiscal, és a dir, Catalunya aporta molt i rep molt poc, allò que parlàvem de l'equitat, ens separa una incomprensió, i jo crec que una mala fe moltes vegades amb el tema de la llengua i la cultura catalana, que la veuen com un estorb, com una cosa que estorba, que genera problemes. Està clar, està clar. I jo crec que, i aleshores fas càlculs i dius, escolti, si jo sóc independent, aconseguiríem una cosa que és fantàstica, l'equilibri i el respecte. I s'hauria acabat, i tindríem la Costa Brava plena de madrilenys encantats de la vida de que els atenguéssim en català. El llibre El corredor de fons, de la nit electoral, però n'has fet un ara, oi? Ha sortit un amb aquesta. Que són les converses... Sí, amb gent d'aquest país que està fent coses. Exacte. El país que tenim. I aquest llibre és una mica l'homenatge, hi ha una generació una mica més granadeta, perquè és la meva una mica menys, però és la de gent d'aquest país que amb molta dificultat se n'ha sortit. I poso exemples per mi impressionants. Tenim un... És militant del partit, és regidor a Gelida, Jordi Rosselló, és cec des dels 11 anys. Ho he vist. És impressionant. Aleshores, te'n dones compte que gent amb molta dificultat, però aquest país és la suma de molta de gent d'aquesta. A vostè li agrada la muntanya i la cuina, Sí, però cuines. sí, sempre que puc. Quina especialitat? Excepte pastisseria, que tinc una certa dificultat, i quan em jubili faré un curs, de tot. M'agraden els arrossos, i sí, cuino de tot. Arrossos, fricandó... Paelles? Sí, i tant, home. Però això és molt difícil, eh? No, home, no. Però vostè podria ser tertulià quan faci el curs de pastisseria. Llavors, tertulià.